Jo no volia fer això. Per què m'ho has fet fer? Vull saber on sóc. Pensar que tenia dinar guanxos agut. Saps? Sabia en quina direcció anava tot. I t'asseguro que era una puta tragèdia. La meva vida era una tragèdia. I això era espantós. I m'obsessionava. Però sabia cap on anava tot plegat. A poc el meu sistema immunològic es trencaria fins que... No hi havia cap xifra fixa. 5 anys. 10 anys. Alguns monstres sorprenents, fins i tot arribaven als 15 anys. I podies imaginar que cada etapa abans no arribés perquè t'havien explicat com seria. Comença sentint-te com una merda. Sí, això ja m'ha passat. Ja em sento com una merda. I estic al mateix camí que els altres. Ara caldrà que comencis a descansar. Esperar la segona etapa. Problemes de pell. La pell seca. Berrugues. L'alè, que és escurça. Ja sols cal esperar. Lesions. Jason. Aquesta cosa va fer el seu camí. I ara ho veus tot tan clar. Naturalment no pots dir quan serà exactament. No pots anunciar una data. No pots escollir l'hospital. Però controles allò que pots. Gairebé. I pots imaginar-te el funeral. Pots tenir una idea ben clara de com serà. Allò que la gent sentirà. El que es diran els uns als altres. Com la gent que t'estimava dirà coses maques. I els que no t'estimava diran les mateixes coses maques. Jo ja sabia tot això. I això és el que aquestes putes pastilles m'han pres.